Ah, una cosa. Si es doble cita, doble pico, ¿no? Un dos pa, ¿eh? Dos pa de Manuel. Check. ¿Y si fuera un pico cuatro? Venga. No soy capaz. ¿No? Vale, vale. Va. Intercanem una mica. No, heu de tocar ja, Vicky, no repeteix, eh? No, vale, va. No, així ha dit. És que vaig al gym, amor. Podem fer el tortilla challenge? No, para, para. Ara agafa-ho tu. Ah, una dona no. Deixa'm acabar la pasta, tranquil·la. Està bo. Per què estàs tallant-ho? Que lent. Hombre tenies que ser. Jo estic complint els meus pactes. He vingut amb un acompanyant. També he vingut acompanyat. Va. Bueno, saludeu-vos, no? Estem als quadres, xec de Manuel. Avanti. Jo no sé què escalou, eh? Ja cascaràs altres coses. No casco jo, amore. Quan he vist el Miquel en persona, he pensat que era guapot. Que pot encaixar en mis estàndards. Hem de batre els ous. No, jo ho he vist això a vídeos. Has de posar la farina com per sobre, m'entens? No. Jo crec que algú d'aquí pot sortir, una mica de suquet podem treure. Vosaltres veu planejar una cosa històrica que jo crec que no passarà mai més en aquest programa, que és el dos pa de Manuel. Jo em vaig quedar flipant quan vaig veure el Genís. Jo em vaig decepcionar perquè em pensava que vindries amb ella. Sí, tu et vas apuntar per ella, sigues sincer. 100%. Admeta-ho. A veure, jo t'he de dir que la cosa... Calla la boca un moment. Jo vaig demanar kinky, saps? En plan, com jo. Sí, le van más los kinkys a esta. Veus tu la pinta de kinky que porto, eh? Entra amb el viadet, ja m'enteneu. Eso lo sabemos aquí, lo sabemos en Noruega. A ma germana li agraden guiris. Ho sento, Martí. I en comptes de lo dels fiordos de Noruega, m'arriba a dir una altra cosa i em tenia altíssim el gatito. Si estàs aquí escoltant, abans t'he dit que eres avorrit, però és que la meva germana, això... Jo vaig dir que era superinteressant. Com a mi em posen als llocs públics, aquesta tia li posen els avorrits. Tu sols fer això amb la teva germana o què? Normalment me'ls quedo jo tots i la meva germana no els deixo en cap. Això és correcte? Sí o no? És correcte. Tenim gustos molt diferents. Jo no sé què. La meva germana no volia, que t'escollís a tu. Per què no? Si som molt simpàtics. Volia el noruego. Sí, però no em fio. Tu te pilles a cada panellet. No, això sí, si és que jo... Vale. Jo me callo. Jo aquí doy consejos. Faríeu algun trio alguna vegada? Pues aquesta, que és una marrana. No, perdona. Jo amb això soc molt tradicional. Mireu la creueta aquesta que porto aquí. Manifiesto, coño. Aviam que la mama mira el programa, tia. Feu-ho juntets, junteu manetes. Ai, oi. Vaja, tia, ets més maca que tingui sexy, eh? Has d'estar oberta a tot. Hem fet que us coneguéssiu. Això és veritat. I ja és moment d'anar a un motel, nois. Vull dir, estem perdent el temps. Passeu-vos-ho molt bé, vale? Adéu, gràcies. Amb la Clàudia, què? Potser no, però jo crec que sí. Ah, el Genís és un player aquí. I està bueno. No és el prototip. Ja. Ets un pueblerino. Clar, com ha de ser. Em quedo tiesa. Què hi ha a Cardedeu? Aquí em funaran per ser la típica barcelonina que diu a Cardedeu teniu vaques i cabres? Cadeu i què feu? Perquè jo me'n vaig a un centre comercial. Les festes majors, a mi és que sóc poca carn de festa major, ja se'n veu. Doncs bàsicament hem d'aigua assegurant nanos als rocòdroms, a fer activitat de l'aventura. I tu què? A part, què estudies? I tu què, nena? I tu què haces, tia? Jo estic estudiant periodisme i dret. Sí o no? Però no treballo, la de treballar no me la sé. Ni sé cuinar, ni sé planxar, ni sé fregar. Sóc una tia molt intel·ligent. Labores de casa, el hombre. Ahí estamos. Jo això, por favor. Orelletes cap a baix, perquè si vull conèixer la jefa Magdalena... La meva mare és... És la meva millor amiga, és la meva confident. Tot ha de tenir aprovació de la meva mare, gairebé tot. Doncs els meus amics estan enamorats de ma mare, eh? La foto de perfil del nostre grup de WhatsApp és la meva mare. Hola, Magdalena. Espero que em convidis a sopar algun dia a casa teva. Sumiso, m'encanta. Sumisa? Sumisa? Tu seràs sumiso. No, no. Jo sumisa no. Jo sumisa no. Jo activa i jo la jefa, home. Aquí ens discutirem bastant. No, aquí mano jo, però és que està puerta. No el veig amb aquesta ànima de que me vaya a poner mirando para Cuenca. S'haurà de desbrinar. Anem a ensenyar a la càmera el resultat. Sisplau. Això, canelita en rama. Flipes. Com diu la del programa que hi ha de TV3, que jo me'l menjo amb patates i llums. Ah, manduca. Una que fa pastissos. Ah, la colla. Brutal. Brutal. Sí, i l'altre diu algo d'en rama. Això és meleta de romer. No se'ns ha donat bé, això. Què va? Jo no he fet pasta en la meva vida. M'he adonat que la faig superbé. Ho heu vist. Sois testigos. Crem de la crem. Ara, la xitxa. Has tingut alguna relació i per què ho has deixat? Mai he conegut a cap tio que digués vull conèixer el més, m'avorreixo molt fàcil dels homes. A mi no et passa el mateix. Ah, vale. Això ho haurem de veure. Ja veuràs, ja veuràs. I tu? Vaig perdonar bastantes coses que, dius, no tocava.
cuernos? Buf, com una catedral. Jo porto unes banyes com la copa d'un pi. Sí, quan he vingut aquí m'he hagut de sopir. Sí, és que per mi és de calzonazo. Vaig pensar que em sortia més a compte perdonar-ho. Lo que hagi perdonat los cuernos... Ui, això és de primar. És de primar. És que és de primar. Jo són coses que això no perdono. Ho has fet algun cop en algun lloc públic? Jo veig un lloc públic i em poso catxonda. Vaig decidir fer guarrades davant de mitja carrera meva a una casa rural que vam anar tots junts. Igual ahir no el veig tant que em pugui posar perraca. A l'entrada d'un pàrquing. Check. A un camp de futbol. Check. A un portal també. Check. I cap endavant. Ai, no sé si el veig capaç. Jo porto un ritme de... De què? Dos cops per setmana. Això ha de ser, per tu, no ha de ser un inconvenient, també. No, no. Si perquè hi ha gent molt gelosa. No, no. El teu moment més humiliant. Em vaig posar com de genolls a un sofà per gravar a una altra amiga meva que s'estava liant amb un tio i em vaig clavar un vidre així al genoll, enmig de la discoteca. Ah, i no anava ni borratxa. Un tio se'm va fotre i a pa una ferida, se m'havia clavat un vidre al genoll i a xupar-me el genoll, és que, bueno... Com, a xupar-te el genoll? Sí, sí. És que arrencant-me quasi el genoll. Què et crida més l'atenció de mi? Els teus ojazos. Està bé, t'ho diuen mil. Però massa, massa... Sí, massa típic, ho sé. Massa típic. Sí, jo crec que sí. La teva figura estètica que tens, vale. Esto, m'encanta. Vale. És flipant. Una declaració barata per no dir estàs bona. Era el típic maja, estàs bona, me liaria, però ho has dit, ho has deixat bona figura estètica. Ara sí. T'ha dit que tens bons ulls i que estàs bona, tia. Ja, és molt bàsic. Et faré un petit repte per veure com veies. Amb la condició que tu veies a mi. Tu enganxa'm d'aquí i jo d'aquí dalt. Vale, vale. Un, dos, tres i posa aquí. Molt bé. Ahí estamos, eh? Pam. Ahí. Todo lo que hicimos. Tu, jo sóc un pèndol, jo ballant amb això. Em sembla que haurem de revisar què porta aquesta farina. Anem a veure si han fet maig. Potser en tant gluten s'animen a tenir una segona cita. Jo t'ho veus bastant bé. La veritat és que estaves jugant les teves cartes i jo crec que està fet. Ells hauran dit, buah, les tenc moltíssimes. Ja està. Hem quedat per després. Nos hacemos rogar un poco, que ya está bien. Hombre, a ver si es fácil. ¿Fácil? ¿Tú crees? No, no. Tenim aquí, está claro. Está comiendo aquí como pajarito. Bueno, a ver qué digo. ¿Qué fem? Aire. Andarán en solas. Tía. Winners.